estona vam presentar una altra moció contra les retallades en educació, perquè des de que hem començat el curs seguim amb aquestes i... José Barrientos Ruiz, portaveu del grup municipal socialista de l'Ajuntament de Sant Cervera, presenta la següent moció contra les retallades en educació efectuades pel govern de les Illes Balears. Exposició de motius. En les darreres setmanes, les Illes Balears són l'escenari d'una creixent tensió social degut a les retallades que està aplicant el govern en les Illes en l'àmbit de l'educació pública de la nostra comunitat autònoma. Aquests fets han provocat protestes, mobilitzacions i manifestacions a Mallorca, Menorca, Eivissa i Formentera per garantir una educació pública i de qualitat. Una educació que segueixi sent un dels pilars per garantir el futur, el creixement i el benestar dels ciutadans i les ciutadanes de les Illes Balears. Una situació que afecta molt directament els municipis de totes les illes. Un futur que de forma manifesta està en perill, degut a la manca d'un pressupost adequat a les necessitats educatives i que ha provocat fonamentalment una baixada en la qualitat educativa que afecta sobretot a la manca de personal docent i a la retallada de les prestacions i els serveis bàsics que donen els centres. Una situació que es produeix en un marc en què l'educació havia de ser un dels pilars del govern del president José Ramón Bauzá, que va dir en el seu discurs d'investidura que aquesta legislatura seria la de les autopistes de l'educació. Concretament, i des del canvi de govern a les Illes, tots aquells centres, el manteniment dels quals depenia directament de la Conselleria d'Educació, Cultura i Universitats, han tingut moltes dificultats per cobrar la dotació econòmica que els corresponia per pagar les despeses de manteniment, subministrament i material didàctic. Actualment ja s'ha arribat a tal punt que hi ha classes sense calefacció en el mes de gener, a les quals el professorat i l'alumnat hi han d'assistir amb els abrics dins l'aula. Així mateix, els professors i professores i l'alumnat han de fer les fotocòpies de la seva casa o portar els fulls de paper necessari. Per a l'any 2012, això es veurà agreujat si es compleix l'avís de la Conselleria als centres, tant de primària com de secundària, de que aquestes dotacions es veuran disminuïdes entre un 20 i un 30%. Tota aquesta situació, absolutament precària i més pròpia de mitjans del segle XX, és intolerable en una societat moderna, avançada i que té l'educació com una prioritat. Per altra banda, el pressupost de la comunitat autònoma de 2012 ja han posat en evidència que les partides referents a les dotacions econòmiques dels centres no estan suficientment dotades. Per tot això, el grup municipal socialista de l'Ajuntament de Sant Cervera presenta per a la seva consideració i acceptació pel ple municipal d'aquesta corporació la següent proposta d'acord. L'Ajuntament de Sant Cervera insta el govern de les Illes Balears a regularitzar el pagament de les dotacions econòmiques de subministrament i manteniment del centre de secundària pendents de l'exercici 2011. L'Ajuntament de Sant Cervera insta el govern de les Illes Balears a assegurar les partides pressupostàries per garantir les dotacions econòmiques de subministrament i manteniment dels centres de primària i secundària. El portaveu del grup municipal del SOC. I te puc dir una cosa abans de que me diguis si estàs d'acord o no estàs d'acord. Demà nosaltres estem convocades a un consell escolar on ens diran com està el pressupost de l'Institut de Sant Cervera. De les escoles funcionen encara un poc millor perquè gràcies a Déu depenen de l'Ajuntament i l'Ajuntament fem els esforços necessaris perquè puguin funcionar un poc millor. Però en data de demà, si vols, jo te diré que des del mes d'agost l'Institut de Sant Cervera no rep un duro. Però t'ho confirmaré. Per això demanem que hi ha coses prioritàries i és l'educació pública de nostres alumnes. Naturalment. Mira, la informació que nosaltres tenim és que el mes de gener i el mes de febrer s'han pagat les dotacions de les escoles, que s'està complint el pressupost d'enguany de manera puntual, a nivell de lo que va dir a dins el programa electoral del Partit Popular l'importància que tindrà a dins d'aquesta legislatura l'educació se mantén i se fa feina en aquest sentit. Un altre tema és que econòmicament la situació sigui el difícil que és. Ara, el que sí és vera és que hem de recordar que
l'exercici 2011 estigui sense pressupost, perquè tot sabreu que el pressupost de la comunitat va funcionar tot l'any amb el pressupost prorrogat de l'any 2010. Això va generar un desfase econòmic tan gros dins la comunitat que la veritat és que això que demanava en aquesta moció és difícil de complir d'una manera puntual. Això de que se paguin les dotacions de l'any 2011 és molt difícil. I per lo que puc veure, no teniu la mateixa mida per una altra administració que passa que teniu per l'Ajuntament, que és que vosaltres teniu la facultat de governar i de decidir, perquè ara fa poc temps hem votat aquí un pressupost que l'hem escoltat tots, que està totalment condicionat per lo que ve d'enrere, aquí on han demanat que se faci un esforç per dir l'any 2012 fer un canvi en aquest sentit, i no és que no hagueu volgut fer el canvi dins del 2012, sinó que heu defensat que en sota ells i que en la legislatura i que tot això se faria amb bastanta tranquil·litat. I en aquest cas aquí veig que el que demanam, l'Ajuntament demana que immediatament se paguin les dotacions de l'any 2011, o sigui que... A la pública, sí. Veig que hi ha un canvi d'interpretació en temes econòmics que és bastant considerable. La veritat és que, repeteix, la informació que tenim nosaltres és que a dins del pressupost del 2012 s'està complint puntualment en les dotacions de les escoles i que s'està fent feina, que s'està fent feina, perdona'm la importància que té el tema de l'educació. A lo millor el tema econòmic no és el bo que ho hauria de ser per poder demostrar o per poder tenir la disponibilitat immediata d'aquests fondos necessaris. Demà te diré quin dia exactament varen fer la darrera aportació econòmica en el centre. Sabem que hi ha també dos bes que arriben de fons europeus i que l'institut està funcionant amb aquests dos bes. Però bé, demà, concretament, ara avui són dia 15, però demà dia 16 farem que, pues, per exemple, pues, sí, que havia una dotació de 5 o 6 mil euros, però claro, con un presupuesto de 80 mil euros, 4 o 5 mil euros no te saca junts, ¿no? De nada, claro. Bien, ya está. Yo me gustaría decir, por lo que a mí corresponde, que sí que se está notando ya un montón los déficits, es decir, teníamos un programa que era maravilloso, PROA, que era repaso por las tardes gratuito en las escuelas, y este se lo han cargado de un plumazo, es decir, no han dejado ni acabar el curso en el mes de enero fuera. Y claro, era un programa bastante válido y que tenía bastante aceptación y estaba ya implantado hace 4 años. Y después el mazazo más gordo que nos van a dar es la reutilización de libros, es decir, no nos han pagado los colegios, han adelantado a las distribuidoras esa cantidad de dinero. El ayuntamiento ya, afortunadamente, era poco lo que ya aportaba esa reutilización porque ya estamos en marcha. Claro, los colegios se han quedado sin dinero porque han adelantado la cantidad a las distribuidoras. Y según los directores, ya he hablado hoy precisamente con ellos, me han dicho que no pagarán lo de este año en curso y que ya nos olvidemos de aquí en adelante de esa subvención de 75 euros por alumno. Es decir, aquí ya estamos viendo los recortes, pero ya claro, es decir, no es que lo van a hacer, es que ya lo han hecho. Per no entrar en tema de debat d'això, perquè clar, és que presentem una moció per algo que sempre és amb efectes d'altres administracions i llavors resulta que aquí traslladem un debat que la veritat que crec que a tots nosaltres ens falten... Sí, per dir que... Crec que a tots ens falten... Però no entenem que no vivim, és que no són efectius. Defensant les competències retallades a nivell de l'educació pública de totes les illes. Claro. Però realment, el que jo volia dir és que veig que en el darrer de pleno mos traslladaran dues o tres mocions que resulta que sabem què ha de fer tothom,
sabem què ha de fer la conselleria, el govern, el consell, el govern, resulta que hi tenim una bona tasca en resoldre el que és l'Ajuntament de Sant Cervera. Ostres, és que no ho sé, és la veritat. Entrar dins un debat crec que podrem aportar poc, perquè ens faltarà molt d'element de judici per poder saber realment com estan. La informació que tenim és de que l'any 2012, gener i febrer, s'estan conduint dins les aportacions. Jo també m'he de fiar del que ens diuen. Bien, també he de creure que si l'altre deia que no rebeu, pues que no els rebeu, però és que aquí hi ha d'haver cal que desfaci. Si és, que potser la dotació no és molt suficient que l'altre guardaria, també és una altra història. Però és que potser aquí hem vist que en el pressupost de l'Ajuntament de Sant Cervera, enguany, o per l'any 2012, no hi haurà el 0,7% que s'havia mantingut arrel de molt d'esforç de molt d'anys, i també s'ha decidit que no hi sigui. A l'hora també rebrem una moció de qualcú que ens diu que ens insta que mantinguem el 0,7%. Ho dic per això. Bé, dir que és molt trist i també una Maria Inodori cert. És trist i perillós, i a més demostra que per si qualcú tenia dubtes que se produeixen retallades, pues crec que ho demostra i queda bastant clar. Dic que amb l'educació no ens la podem jugar perquè estaríem jugant amb el futur dels nostres fills i en definitiva amb el futur del nostre país. No ens poden retallar en educació i no ens poden tallar la llengua. Hem de defensar el model d'escola d'immersió lingüística i d'igualtat d'oportunitats per a l'alumnat. Hem de defensar més que mai el model de la nostra escola. En aquest sentit, i com a alternatives, per exemple, en l'educació, recordar per exemple el cas d'Alemanya, que va retallar un 40% amb despesa de pressupost del seu pressupost de defensa, o com moltes famílies apliquen el sentit comú i en temps de crisi no retallen de coses tan bàsiques com sanitat i educació, sinó de coses accessòries. El nostre grup votarà a favor de la moció presentada per el Partit Socialista. Intervencions? I d'ahir passant a votar l'urgència d'aquesta moció. Vots a favor de l'urgència? Vots en contra? Vots a favor d'aquesta proposta? Vots en contra? Abstencions?